Avui, 2 d'abril, és el dia de l'autisme i des de SUTEA, una associació martorellenca per persones i famílies amb autisme, continuen les seves teràpies online i des de casa. Durant aquests dies de confinament es poden donar situacions molt complicades. Bueno, Déu-n'hi-do, aquí en tenim de tot, no? Les situacions són tan diverses com les situacions familiars que tenen cada família, si els pares treballen, si no treballen, si està només un pare, si hi ha algun pare o mare amb coronavirus, que també tenim, em sembla que 3 casos de 3 mares que estan aïllades i confinades, per tant això agreuja una miqueta la situació. No és fàcil. Ja de per si no és una situació fàcil per cap família, no? Perquè tenir els nens 24 hores a casa, han de fer deures, han de treballar, és una situació difícil i nova per tothom. Des de l'última modificació del Reial Decret, s'exposa que aquests nens o adults amb TEA poden sortir al carrer a fer els denominats passeigs terapèutics. Bueno, va costar una miqueta, però Autisme Espanya i les associacions es van posar manos a l'obra i vam intentar poder declarar aquesta necessitat tan important pels nanos. Evidentment no tots, però una part d'ells sí que ho necessiten i han de sortir perquè són nanos que molts d'ells no comprenen aquesta situació, hi ha hagut molts canvis que no poden entendre, necessiten autoregular-se i sortir al carrer és una manera que els ajuda molt a això, no? Per evitar conductes agressives i a vegades autolesives o d'agressions cap a la família. Una situació que ha portat problemes amb aquelles persones que ja han començat a denominar-se com la Gestapo del balcó i des de l'associació els envien un missatge. Bueno, jo els diria que el passeig terapèutic és una necessitat per la salut de les persones amb autisme. En aquest moment tothom sap quines mesures de seguretat ha de seguir al sortir al carrer. S'ha de respectar les necessitats personals i motius que tenen les persones per sortir. Confiar que aquestes sortides estan legalitzades i controlades perquè tots estem lluitant contra el virus. Un passeig que ha de continuar amb les rutines quotidianes, però diferent a qualsevol que s'hagués fet abans d'aquest confinament. Han de ser, i evidentment intentar evitar que si hi ha alguna simptomatologia de tos seca, febre, dificultats respiratòries, aquests nens que evitin sortir. Hem de prioritzar la salut, en aquest cas, la salut física, i si tant acompanyant com el nen no té algun tipus d'enfermetat respiratòria o cardiovascular, doncs també evitar-ho. Això en primer lloc. Després és important portar la documentació, portar algun certificat de discapacitat, informes, prescripcions d'un sanitari i els DNIs de les persones. Encara que algunes associacions han decidit demanar a les famílies portar un mocador blau, la gran majoria, entre elles a SUTEA, no ho veuen correcte i defensen la intimitat del menor. Perquè considerem que per exercir els nostres drets com ciutadans no ens tenim que marcar amb cap mocador o no ens tenim que identificar. És un dret que tenim, poder sortir a fer un passeig terapèutic. El que creiem que com a mesura tenim que adoptar és fer divulgació, informar els nostres veïns de les nostres necessitats. Si no està bé, jo en un primer moment ho he acceptat, sempre i quan tenint en compte que aquesta no era la mesura definitiva, sinó una mesura ràpid i corrent per poder pal·liar la situació i no tindrien per què identificar-se ni persones amb autisme ni cap persona que per prescripció mèdica necessiti sortir, perquè no som només el col·lectiu d'autisme. Des de l'associació reconeixen que a Martorell ha existit algun cas aïllat, però no és rellevant. Però veiem que hi ha molt recolzament de part dels veïns, estem divulgant molt i s'està notant molt que aquesta via, la informació, és el camí que s'ha de seguir. A més, animen a la població a fabricar uns molinets de vent de paper de color blau. El posarem a les finestres o als balcons de les cases, perquè avui estem confinats, normalment sempre es fan events al carrer i reunions, però aquest any estem a casa i la iniciativa són aquests molinets de color blau a finestres i balcons per celebrar el Dia de l'Autisme. Avui és un dia blau i toca commemorar aquestes famílies.
Des de Martorell Televisió també demanem respecte i comprensió per a aquestes sortides terapèutiques.